L'economia catalana reprèn el seu curs, el seu batec habitual en una setmana realment excepcional. I no només perquè hagi tingut tan sols 4 dies laborables i vinguem de la Setmana Santa, que alguns encara estan arrencant de nou, sinó perquè aquest dilluns vam viure un fet històric. El preu de l'electricitat va arribar a números negatius. El causant d'aquesta davallada? El temps, el clima, el mateix que ha trastocat molts dels plans i viatges d'aquests dies festius i el mateix que ens té mirant els núvols i el nivell de les conques per afinar la nostra gestió de l'aigua. Doncs mentre mireu i gaudiu d'aquest temps primaveral que ha arribat de cop, mentre preneu un cafè o aneu de camí a la feina, us convidem a escoltar aquests 15 minuts de podcast amb les notícies clau de la setmana i l'agenda de la setmana vinent per portar un divendres més l'empresa al dia. Benvinguts a l'Empresa al dia, el podcast de Via Empresa. Avui no parlarem del temps, però sí de l'energia. Què vol dir que el preu de l'energia arribés a xifres negatives? Sortirà a tornar a la factura com a la declaració de la renda? Per fer-nos aquestes preguntes i resoldre-les, si es pot, comptarem, com sempre, amb el Carles Flor, benvingut. Bon dia, senyora. I la Gemma Fonseca, benvinguda. Bon dia a tots i a totes. Gemma, de què més parlarem? Doncs parlarem d'un esdeveniment que ens ha deixat amb la boca oberta. Parlarem que el ritme de congressos no para. 15.000 treballadors de McDonald's desembarquen a Barcelona amb unes mesures molt confidencials. I també abordarem 2 temes més. Existeix un acomiadament feliç? I també parlarem de la nova tendència del TikTok. Tots 3 us farem una breu píndola de l'actualitat econòmica i empresarial perquè directius, directives, empresaris i tots aquells professionals vinculats al món de l'empresa i al teixit productiu català porteu l'Empresa al dia. Comencem! Després de 2 anys en què havíem parlat molt del preu de la llum, com del gas a causa dels grans increments que havíem vist en les factures, feia temps que el preu de l'electricitat no protagonitzava titulars. Però aquesta setmana, concretament aquest dilluns, es va produir un fet històric. El preu de l'electricitat es va situar en xifres negatives durant unes hores, en menys 0,01 euros al megawatt per hora. Un fet molt puntual, doncs és la primera vegada a la història de Catalunya que succeeix. Però com hem arribat a aquesta xifra? I sobretot, ho veurem a la factura? Responent a la primera pregunta, el preu de l'electricitat efectivament pot ser negatiu quan l'oferta d'energia renovable és superior a la demanda. Recordem que les energies renovables són més barates de produir i aquests dies de pluja i vent es va incrementar notablement tant la producció eòlica com la hidràulica. Si suma més que el país estava literalment de vacances enmig d'una Setmana Santa i això fa que el consum, que és la demanda, sigui inferior a l'habitual. Però, com dèiem, aquest és un fet excepcional. Venim, de fet, de 2 anys en què el preu de l'electricitat havia sigut un mal de cap per a empreses i ciutadans. I efectivament, Helena, a Espanya, durant el 2022, els preus van pujar notablement a causa de l'increment del cost del gas natural i sobretot per la guerra d'Ucraïna. I, en canvi, el 2023 i el 2024 els preus han baixat molt. Ara en faré l'experta, però segons les xifres que tenim i que explica Oriol Amat a Via Empresa aquesta setmana, estem parlant que al febrer d'enguany el preu del mercat ha estat de 39,93 euros per megawatt, mentre que l'abril de fa un any, imagineu, era de 75 euros. O sigui que aquí tenim les xifres. Sí, i de fet el 2022 era de 191 euros al megawatt per hora, no? O sigui que venim d'una davallada molt important, no? Però això ho veurem reflectit en la factura de la llum? Depèn, com sempre, del contracte que tinguem, no? Si ens regim pel mercat lliure, en principi no hauríem de notar cap diferència, doncs perquè ja tenim la tarifa pactada, però si són clients del mercat regulat, doncs aquests sí que podrien veure's beneficiats. La seva factura es veuria... Tu has vist alguna vegada reflectit a la teva factura? Jo només he vist les factures reflectit els augments, les davallades o les baixades. No he vist mai ni del llum, ni del gas, ni de l'aigua, ni la benzina. Tot puja. Sempre, llavors es puja, però el segon, immediatament l'endemà ja ha pujat tot. La baixada, avui hem de mirar, hem de repescar, hem de mirar, hem de no sé què, hem de tornar a mirar, hem de tornar-ho a mirar perquè tornarà a pujar. Mai hem vist com reflexió. Ara, havia baixat algunes perquè l'Estado havia decidit baixar l'IVA. De seguida s'ho ha repensat i l'ha tornat a pujar. Per tant... De fet, les pujades són imminents, les baixades... I les baixades no es produeixen mai. Són moderades i en el temps. Moderades en el temps, vols dir. Exacte. Que es van diluint en el temps, sí. De fet, és que des d'una nova normativa, que hi ha des de l'1 de gener, que va entrar un nou mètode de càlcul per a les tarifes regulades, i té en compte que
el que té en compte dels preus de l'electricitat és a llarg termini. El que intenten evitar és grans fluctuacions en la factura de la llum i que sigui una mica... Sobretot quan baixa. Quan puja, la fluctuació és igual. Mira, això és el mateix. Hi ha un senyor en aquest país que porta molts anys exercint de patronal, que és el president ara de la PIMEC, que porta anys i panys liderant una organització que es diu Contra la Morositat, que demana que es pagui a temps tot. Porta com a mínim 10 anys amb aquesta història i no s'ha arreglat. Segueix presidint que les empreses no paguen, que les institucions no paguen a temps. Mai ho arreglem res. Sempre anem creant comissions. Perquè no funciona una cosa, no hi ha dubte que el millor és crear una comissió. I tot tirarà endavant. En aquest cas, sí que per evitar fluctuacions, grans fluctuacions, l'Oriol Amat ens explicava aquesta setmana a Via Empresa que el que recomana és diversificar les fonts d'energies, com si fos tan fàcil, no? Però com a país aquesta seria l'estratègia, en aquesta diversificació, amb una major aportació de l'energia renovable. Per què no tenim més energia renovable a Catalunya? Per què les empreses que volen instal·lar parcs eòlics i muntar això es troben amb les traves administratives del govern? I en canvi aquestes mateixes empreses catalanes, algunes d'elles fora de Catalunya, ho fan tot. És que fora de Catalunya està funcionant molt bé, l'increment de l'energia renovable. Des que fa molts anys hi havia un president a Catalunya, que no direm el nom perquè no hem de parlar de política, que va dir que l'energia eòlica i els parcs aquests posaven en perill l'Àguila, no sé si era quatribarrada o no sé què. A l'Empordà, no? A l'Empordà, des d'aquell dia hem seguit escoltant la mateixa... I ningú ha desmentit en aquell senyor, que ja no és president, encara que exerceix de quan en quan, i a més fins i tot està imputat per alguna cosa que ha fet. Però mai més s'ha tornat a parlar. I sempre ha quedat aquella nefra de que l'Àguila aquella desapareixia o se n'anava de casa... I ara viatgem cap a un altre fet històric, no? Perquè venim d'un fet històric molt important, que ha sigut el preu de la llum, però viatgem cap a un altre fet històric, deixem el sector de l'energia per anar-nos al món dels congressos. L'agenda de congressos a la capital catalana ha sigut molt intensa des de principis del 2024. Hem tingut l'ICE, hem tingut el Mobile, Alimentària. La setmana vinent celebrarem l'Advanced Factories amb 27.000 assistents, però en paral·lel celebrarem un altre congrés, aquest privat i a porta tancada. Gemma? Efectivament, Helena, parlarem del rei de les hamburgueses. És que el ritme de congressos no para. 15.000 treballadors de McDonald's desembarquen a Barcelona la pròxima setmana, ja estan venint aquests dies, els hotels estan a tot gas, s'han d'allotjar fins i tot a Sitges, al Maresme, a tot arreu. I qui vindrà? Vindran directius, franquiciats, proveïdors i treballadors de la companyia nord-americana enmig d'unes mesures de confidencialitat. Els periodistes portem molts dies a darrere i poques coses podem saber d'aquest esdeveniment. Sabem, però, que passaran dies, no?, a la capital catalana, no només és el congrés i ja està. Efectivament, com sempre, i com sempre fem al Mobile World Congress a tot arreu, els oferim de tot. Oci, restauració, cultura, experiències i fins i tot l'anècdota que us puc explicar és que molts d'ells ja venen amb la família, venen a passar una setmana. És que no podem oblidar que Barcelona, vosaltres no havíeu nascut, però es deia Barcelona ciutat de fèries i congressos fa molts anys. I això que està passant ara, a l'any 2000 la fira estava a l'últim gemec i estava molt enfonsada. Va entrar un consell d'administració presidida per un gran home que era el Jaume Tomàs, en pau descansi, que va posar com a objectiu que Barcelona havia de ser puntera en congressos internacionals. Ell va començar, ell i el Josep Gual com a director general, van començar una etapa d'expansió i de visites a l'exterior per portar congressos aquí. El primer que es va portar va ser un molt important i que encara hi és, l'any 2002, una cosa així, que era l'ABTM, que és el principal congrés mundial de viatges d'empresa, i després van portar un congrés que es deia Mobile World Congress, que encara continua. I a partir d'allà tot ha anat funcionant i ha tornat a això. Bé, de fet, estem en el top 5 de les millors ciutats de congressos. Alguns rànquings ens posen en la tercera posició, altres en la cinquena, i no només és, per tant, de fires, sinó que també això, de congressos, de privats, d'empreses. Sí, per això, perquè es va poder fer un nou recinte firal que pogués acollir totes aquestes coses, que el va fer un arquitecte japonès-coreà que es deia Toyo Ito, o es diu encara, i que ha sigut el que ha donat força a tot això, a poder encabir tot allò, perquè no oblidem que el recinte firal de Montjuïc és un recinte de l'any de la Maria Castanya que estava construït per ser enderrocat l'endemà i encara ha durat gairebé 100 anys. Seguim en el món de l'empresa, i parlem d'acomiadaments.
Els acomiadaments han tornat a ser notícia, però en aquest cas no per nombre d'acomiadaments, no estem parlant d'EROs, que això cada setmana és notícia en una empresa o algun sector, però parlem més de com s'estan produint aquests acomiadaments. Hem vist alguna tendència a les xarxes socials que l'has estudiat, Gemma, el KitTok, no? Efectivament, el KitTok, que si em permeteu desgranar, significa kit de dimitir i toc de la plataforma TikTok. Els impulsors, la generació Z, com sempre, a partir del 1997. I atenció pels empresaris que tenen més d'un mal de cap. Comencen a gravar, estic parlant de la generació Z, amb el mòbil els acomiadaments, les renúncies i la mala gestió dels membres de recursos humans. I és molt complex perquè molts directius s'han trobat penjats a les xarxes socials mentre feien fora algú. I d'aquí viralitzacions i tot, i és bastant complicat. Sí, de fet, què ha de tenir llavors en compte una empresa davant d'un acomiadament? Perquè, clar, és a dir, ara et presentes davant d'una generació que depèn de com l'acomiadis pot tenir unes reaccions que pot ser molt perjudicial després per la teva reputació, no?, empresarial. Què hem de tenir en compte? Totalment, Helena. Primer de tot, has de saber que pot ser gravat en qualsevol moment. Has de vigilar molt les paraules. I què cal fer per un empresari que tingui por de ser gravat? Doncs sobretot el que comentem sempre. Primer de tot, comunicar-ho en persona. També ha de ser per escrit, sobretot, i molt empàtica i valorant molt l'esforç de la persona perquè són moments complicats. De fet, és que es pot fer com molt de màrqueting i es pot intentar fer un acomiadament feliç, no? De fet, hem vist el cas de McKinsey, que té bones dosis de màrqueting, no? Perquè hem vist com s'ha donat a conèixer que oferia l'acomiadament, no? A quants milers de treballadors era? A moltíssims, gairebé el 3% de la plantilla. Això ho estan practicant al Regne Unit i els hi diuen: teniu 9 mesos per buscar-vos una nova feina i us oferim també serveis d'assessorament professional. Però això té contrapartides. Què en penseu? No? Es pot acomiadar un treballador i que sigui una experiència positiva? A veure, que potser segons com prefereixes que et donin la indemnització, no? I ja et fas tu l'assessorament i ja te'l pagues tu. És que, en realitat, és un màrqueting mal entès. El problema és que els McKinsey són experts en vendre fum i en vendre coses que no existeixen. 9 mesos de salari, escolti, paguin la indemnització i me'n vaig, i canviem abans. McKinsey és una empresa, jo l'he patida amb alguna empresa a la que he treballat, i són gent que l'únic que... Sí, podríem dir que els hi tens especial carinyo. No, a mi no em van perjudicar el més mínim perquè em vaig enriure sempre molt d'ells. El que passa que fa poc va sortir un informe als Estats Units en el que deia que la majoria de fallides d'empreses que hi havia hagut els darrers anys havien sigut empreses que havien dut a terme els plans de creixement elaborats per McKinsey, que no deixa de ser una dada important. En aquell senyor que fa el laberint del poder... De totes maneres, no li va malament. És a dir, el 2023 va tenir 16.000 milions d'ingressos. Tenir un McKinsey és fantàstic. I fins i tot hi ha algunes vegades que algun treballador de McKinsey s'ha quedat a l'empresa que ha assessorat com a treballador, com a empleat, al directiu d'allà. Algun d'ells no han arribat a passar dels 6 mesos perquè s'han adonat compte que l'empresa és molt diferent dintre que fora. He de dir a McKinsey que el nostre objectiu del podcast d'avui no era pas llançar-los una llança, però que si volen... No, però ja m'ho que m'has preguntat. Però era, de fet, aplaudir el seu màrqueting, que estava molt bé en aquest sentit, i que era aquesta intenció de fer un acomiadament feliç. De totes maneres... És com el màrqueting de tot arreu. Ara tot el màrqueting no és màrqueting, ara és màrqueting i comptabilitat. Ah, sí, clar. Perquè ara tot és comptable. Perquè la comptabilitat pot ser creativa, també. Pot ser creativa, exacte, que han portat a moltes empreses a la merda. Però el màrqueting no pot ser mai comptable, sí, perquè el màrqueting és creativitat, i és marca, i és comunicació, no és comptabilitat. Hem d'estar alerta també de Deloitte, la segona que també no hem comentat i que segurament no ens donarà temps, però que també prepara la reestructuració més gran en la dècada de la història, i a més tenen 455.000 empleats a tot el món. També donarà de parlar. En l'actualitat de la setmana ens hem avançat una miqueta al que vindrà les properes setmanes, el que vindrà la setmana vinent, no? McDonald's, Advanced Factories... I Deloitte se l'ha estat buscant també, per això no li ve així allò, avui ha arribat, estem molt malament. No, ha anat treballant molt durament per acabar com estan acabant. Sí, Deloitte rebrà la setmana vinent. Anem a veure, però, en detall l'agenda de la setmana vinent. Quins esdeveniments us recomanem des de Via Empresa per apuntar-vos a la vostra agenda? El Carlos Rojas ens ho explica. Benvingut, Carlos.
Hola, Helena. Doncs, malgrat que la majoria de nosaltres no hi serem, al Congrés de McDonald's de 15.000 directius, el teixit empresarial català té per davant una agenda farcida d'activitats per la propera setmana. Comencem pel dilluns 8 d'abril. Acció obrirà la setmana amb una sessió sobre com el canvi climàtic està canviant els hàbits de consum i accelerant la creació de normatives nacionals i internacionals ambientals que afecten les empreses. L'esdeveniment serà en línia i gratuït i començarà a les 10 del matí i tindrà una durada d'una hora i quart. Dimarts 9 d'abril arrencarà una nova edició de l'Advanced Factories, que recordem que se celebra a la Fira de Barcelona durant 3 dies, és a dir, conclou el dijous. Es tracta de la trobada anual dels líders industrials que reuneix a les empreses més innovadores en automatització industrial, robòtica i digital manufacturing. Tot seguit, dijous 11 d'abril a les 12 del migdia tindrem la Comissió d'Innovació i Indústria 4.0 del 22@Network Barcelona. L'objectiu de la sessió és continuar amb el debat sobre quines podrien ser les tecnologies i innovacions emergents amb més impacte al districte del 22@ de Barcelona per aquest any 2024. I divendres 12 d'abril, per tancar la setmana, hi ha fins a 3 actes destacats. El primer arrenca a 2:45 del matí i és una conferència organitzada per la Cambra de Comerç de Terrassa anomenada Immigració i Mercat de Treball. La sessió tindrà una durada aproximada de 2 hores i mitja. I tancarem la setmana amb l'EADA Annual Meeting 2024, la trobada que reuneix a tota la comunitat EADA Alumni, tant local com internacional, així com també agents i experts del món empresarial. Es preveu que l'esdeveniment reuneixi més de 1.000 professionals, autoritats, ecosistema de la sostenibilitat empresarial, comunitat alumni i equip EADA en una jornada que es desenvoluparà tant en format presencial, al Palau de Congressos de Barcelona, com en línia per tothom qui no pugui desplaçar-se a Barcelona. De fet, a Via Empresa estem regalant 50 invitacions per als nostres lectors. Qualsevol interessat ens pot escriure a redacció@viaempresa.cat o buscar l'esdeveniment a l'apartat agenda de www.viaempresa.cat, on hem habilitat un espai per sol·licitar invitacions. Apa, doncs ja tenim l'agenda plena i donem per acabada una setmana frenètica després d'haver tingut uns dies per aturar-nos i carregar energies, espero, durant la Setmana Santa. De fet, l'Ariadna Romans, filòsofa i politòloga, ens parla a la seva píndola filosòfica justament sobre aturar-nos. Sí, Helena, aquesta setmana us porto una altra frase. Aquest cas és una pensadora, Sara Pérez Ovejero, va dir una vegada que quan t'atures t'arriba tot i tot passa de veritat. I a mi la veritat és que em va agradar molt aquesta frase, no només perquè crec que és aplicable a absolutament tots els camps, des de l'empresa a la vida personal, com també pensar que a vegades tendim a pensar que quantes més coses fem o quan més pressions posem a sobre, més resultats aconseguirem. Però no sempre és així, i és que a vegades descansar, fer una pausa, anar a fer una volta o senzillament deixar una idea reposar en un calaix fa que després la veiem d'una manera molt més clara i que quan arribi el moment on realment veiem com es materialitza i com passa, és aleshores quan veiem el valor que té tot aquest fet, tota aquesta reflexió, tota aquesta feina, i per tant tot l'impacte que pot arribar a tenir. Així que aquesta és la meva frase per avui, espero que ajudi molt a l'audiència i ens veiem al proper episodi. Moltíssimes gràcies, Ariadna. Sí, quan t'atures t'arriba tot i tot passa de veritat. Doncs que ens passin moltes coses, aturats o en moviment. Sí, jo estic d'acord amb l'Ariadna i estic d'acord amb un reportatge que va fer la Gemma aquesta setmana del llibre del Cal Newport. Alguna vegada hi ha algun llibre que val la pena, les primeres ratlles. Però que diu... Llibre d'empresa, perquè llibres llegeixes molts i llegeixen molt. Estem parlant d'empresa. Si vols parlem de lladres i serenos. No, perfecte. L'Slow Productivity, que diu fer menys coses, treballar a un ritme natural i obsessionar-te per la qualitat. Jo crec que aquesta frase és el que ha de regir una miqueta la feina que fem en aquesta casa. Doncs espero que en aquest Slow Productivity hàgiu pogut encabir aquest podcast de 15 minuts i que hàgiu pogut portar un divendres més l'empresa al dia. Moltes gràcies i fins la propera setmana. Adéu! Bon Nadal, fins demà. Adéu, un plaer. Adéu.